aquesta nit veurem el Real Madrid-Barça a una penya blaugrana que hi ha aquí a Moscou. A veure si guanyem. Esperem a Natàlia Brunat, que ens portarà aquesta penya blaugrana per veure el partit. Natàlia és corresponsal de Catalunya Ràdio i TV3 aquí a Moscou. Ens trobem a un bar que es diu Small Pub, que és aquí al centre de Moscou, que és on es reuneixen tots els col·legis de Moscou, i és la penya barcelonista de Moscou, és aquí, en aquest bar. Em dic Rubén Sánchez Nogales, visc a Moscou i ara us presento l'organització que tenim per animar el Futbol Club Barcelona. Kostya és qui organitza les reserves dels restaurants perquè l'organització anem a animar a Barcelona. I AFC és Barça-Mania. Barça-Mania és aficionados del Barça, sí, de Moscou, animant a Barcelona. Barça! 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 Tenim un fòrum que es diu barçamania.com. Hi ha organitzacions de Moscou. Mochi, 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 madridista, aquí no mochi. La gent de Moscou parla amb el fòrum, també a Sant Petersburg, a Kiev, a Minsk, de Bielorússia, a qualsevol ciutat gran de Rússia també es trobaran per veure el partit. Madrid, Madrid se quema Madrid, Madrid se quema Madrid. Visca el Barça y visca Catalunya. И приехали я бухать на результат нам наскакать. Aquest és el millor que pot ser. Vol el Barça! Estem a Wembley, anem cap a Wembley! Messi! Messi!